I avui, a Castelldefels, per 27a vegada consecutiva, hem dut a terme el campionat d'Scrabble en català. 8 centres de la ciutat, de primària i de secundària, Han fet drincar les fitxes durant 3 rondes. molt emocionants i competides. La paraula ònix. Què vol dir ònix? Onix és un mineral negre que és superxulo i a mi m'encanta perquè sóc aficionat als minerals. Molt bé, felicitats. Gràcies. Per alguns era la seva primera vegada, però per d'altres, observeu la fotografia. No són repetidors, és l'alcalde de la ciutat jugant entre els nanos. Demostrant que jugant també s'aprèn a estimar la llengua. I aquí tenim els guanyadors i tots podran estar a la gran final de Barcelona del dia 4 de maig o 9 de maig, ja sigui de primària o de secundària.